Esquerra Republicana. Moltes gràcies, senyor alcalde. Vam acceptar debatre les diverses mocions, perquè, malgrat que en principi parlàvem d'una banda de la petició d'excarceració del que considerem dos presos polítics i de l'altra parlàvem de denunciar l'abús que suposa l'aplicació del 155, les dues coses es produeixen en un mateix context i també tenen una mateixa arrel. El mateix context és la lluita de les estructures d'un estat uniformista i unitarista fins a l'extrem en què perviuen les bases del franquisme contra un ampli moviment democràtic per superar l'immobilisme d'aquest estat que deixa sense recurs, deixa els pocs recursos públics en mans d'una elit que fa negoci amb la construcció d'aves que no porten enlloc, a autopistes ruïnoses pagades amb diner públic, o amb càstors, o amb operadores de telefonia, o amb grans companyies elèctriques. I la mateixa arrel és que a Catalunya hi governa un partit condemnat per corrupció, una corrupció que en podíem dir sistemàtica, cosa impensable en un règim veritablement democràtic. I a això hi cal afegir encara que aquest govern del PP actua de la manera que ho fa respecte a Catalunya perquè té el suport del PSOE i Ciudadanos, dos partits d'àmbit estatal que estan instal·lats en el mateix statu quo i clarament serveixen els interessos dels poders reals de l'Estat. I aquí, evidentment, que incloem el PSC, que estem veient que té una obediència al PSOE fora de tot dubte. I només d'aquesta manera, perquè estan instal·lats en el mateix statu quo i clarament serveixen els interessos dels poders reals de l'Estat, s'explica l'anomalia democràtica que el govern de Rajoy continuï, malgrat estar aprovada i ben provada, la seva corrupció. El resultat de tot plegat és un règim autoritari amb funcionament antidemocràtic en el qual la separació de poders és una quimera. I vostès en són responsables uns i, evidentment, van acompanyar-nos els altres. Perquè es fa un ús partidista de la Fiscalia i la independència judicial queda anul·lada completament amb la sistemàtica ocupació dels òrgans judicials per part d'elements afins al Partit Popular, des del Tribunal Suprem al Tribunal Constitucional passant per altres òrgans judicials. I tampoc no hi ha cap mena de separació del poder legislatiu respecte de l'executiu. I s'està veient ara, justament, amb la sessió del Senat, perquè aquests dies, ahir i avui, el Senat van al dictat d'allò que afirma el govern espanyol respecte a l'article 155 de la Constitució espanyola. Però no només van al dictat del que afirma el govern espanyol, sinó que fins i tot, quan hi havia una escletxa que semblava que s'obria, que era que els senyors del PSOE havien introduït una esmena, resulta que aquesta esmena l'han retirada. Han retirat l'esmena i aquí, evidentment, que la declaració institucional inicial del senyor alcalde queda totalment desvirtuada. Han retirat aquesta esmena que deien que s'havia de modular o fins i tot s'havia d'aturar l'aplicació de l'article 155. Fins aquí, fins a aquest nivell, arriba la falta de separació no només del poder legislatiu, sinó fins i tot dels plantejaments entre Partit Popular, Partit Socialista Obrer Espanyol i Ciudadanos. I per arribar al clau, l'anomenat quart poder, els mitjans de comunicació escrits i audiovisuals, els de l'estat espanyol i alguns de catalans, demostren que hi ha, evidentment, un pacte polític, un pacte en el qual, d'alguna manera, el que es tracta és d'utilitzar la mentida, utilitzar l'engany a canvi o amb la finalitat, amb una finalitat ben determinada. És cert que hi ha una unanimitat que és pràcticament impossible si no és que responguin precisament a una mateixa idea i a una idèntica consigna. Vist aquest panorama, qui pot confiar que es garanteixin les llibertats i l'exercici dels principis democràtics? D'altra banda, el govern espanyol, secundat pel PSOE i per Ciudadanos, estan encaparrats a fer una lectura equivocada o esbiaixada, potser de forma interessada, del procés que vivim a Catalunya. El veuen com si fos una fixació d'uns quants.
Imagina't, fins i tot de l'Artur Mas, que ara mateix està apartat de l'activitat política, però això sí, amb la pressió o l'extorsió, segons com vingui dir, dels extremistes d'Esquerra Republicana i els eixelebrats de la CUP, i la col·laboració necessària, tal com diu la jutgessa de l'Audiència Nacional, de Sánchez i Cuixart. I per això, pensen, se'ls ha de posar en cintura, perquè la gent està abduïda per aquests elements demoníacs. Així les coses, poc importa res que no sigui preservar la unitat d'Espanya. La sacrosanta unitat de la pàtria hispana és prèvia a qualsevol altra cosa. Per tant, està per damunt de les pròpies garanties democràtiques. Està per damunt del compliment de la pròpia llei que tant diuen defensar PP, PSOE i Ciudadanos. En el seu nom, en el nom de la pàtria hispana, poden modular i modelar l'ús de les lleis segons convingui. Fins i tot poden perpetrar el que estan perpetrant, un cop d'estat en tota regla, perquè evidentment qui pot perpetrar un cop d'estat és precisament qui té les armes per fer-los. Les clavegueres de l'estat poden actuar contra el catalanisme polític i l'independentisme. La policia pot entrar en domicilis sense ordre judicial. Es pot entrar en impremtes editorials. Es pot detenir càrrecs del govern de Catalunya. Es pot aplicar una operació d'acoso i derribo contra els Mossos d'Esquadra. I es pot empresonar 2 persones per raons polítiques. Ja s'encarregaran els mitjans de comunicació i els partits antiprocés de preparar els arguments i ja es tramitarà als tribunals que interessin al govern espanyol. I això no ho diem així perquè siguin imaginacions nostres. La magistrada de l'Audiència Nacional que va fer empresonar a Sánchez i Cuixart justament va rebutjar el recurs dels seus advocats que demanava que fossin alliberats perquè considerava que tots dos tenien un paper essencial dins una estratègia complexa dirigida a engegar el full de ruta cap a la independència de Catalunya. És a dir, raons polítiques. En un manifest firmat fa pocs dies, prop d'un miler de juristes catalans consideren els presidents de l'ANC i d'Òmnium presos polítics i afirmen que el seu empresonament no respon a criteris legals, sinó a un ús ideològic del dret que posa en evidència el trencament del principi de separació de poder, l'ús partidista de la Fiscalia i la vulneració de drets fonamentals. I tot això amb el suport del PSOE i Ciudadanos. Per això exigeixen aquest miler de juristes l'alliberament immediat de Sánchez i Cuixart i opinen que els fets que han donat lloc a aquesta imputació no poden constituir un delicte de sedició d'acord amb el Codi Penal vigent. Per tant, fixin-se, no és cap partit polític, no és cap grup municipal, és un miler de juristes que diuen que Sánchez i Cuixart són uns presoners polítics i que aquí s'està produint una vulneració dels drets fonamentals. Com va dir un gran pensador espanyol, blanco i en botella. I pel que fa a l'abús que s'està perpetrant al Senat, insisteixo, amb l'ajut inestimable del PSOE, tot i que, a més, és que els vots del PSOE no farien falta. Són vots que regalen. PSOE està regalant uns vots i evidentment que estan invalidant tota aquella feina dels vells lluitadors socialistes per les llibertats. En aquest abús en què se suposa l'aplicació de l'article 155, tot s'hi val. Més quan s'han passat mesos i anys demonitzant l'independentisme i despersonalitzant els independentistes, que en realitat, segons el PP, el PSOE i Ciudadanos, són malvats en essència i antiespanyols per definició. I per argumentar aquesta demonització no han dubtat, especialment des del PP, però no només des del PP, a recórrer a la mentida. Que a l'escola catalana no s'ensenya el castellà, que a l'escola catalana s'adoctrina,
que es discrimine a la societat catalana als castellanoparlants, que les imatges de la repressió policial eren falses, que hi va haver violència als carrers en les manifestacions i concentracions del setembre, fins i tot amb robatori d'armes, que aquesta ja també és ben grossa, que el govern de Catalunya no vol el diàleg, per no parlar tampoc, evidentment, de les mentides a què se senten sotmesos, o van sentir sotmesos els Mossos d'Esquadra durant la crisi terrorista. Fins i tot el senyor Ros ens va titllar en el darrer ple de fanàtics. Vist tot això, cap dels mals que se'ns pugui infligir serà excessiu ni cap de les penalitzacions que se'ns apliqui serà suficient. Està clar, senyores i senyors d'aquest ple, que a través de l'escletxa de l'article 155 el govern espanyol i els partits que aplaudeixen, diria que fins i tot amb les orelles, pretenen liquidar de facto l'autogovern de Catalunya a través d'un fort atac als drets dels catalans i les catalanes per la incapacitat de diàleg de l'estat espanyol i dels partits que hi donen suport al govern. L'article 155 serveix com a excusa perfecta per acabar la feina que començava amb la recollida de firmes del propi PP quan van endegar arreu de l'estat espanyol aquesta recollida contra la reforma de l'Estatut de Catalunya i que va significar l'inici d'una involució que pretenia l'anul·lació de tota una sèrie de qüestions com per exemple i especialment un pacte polític per transformar Espanya. En definitiva, la Constitució espanyola es carreguen defensors a ultrança com són, o com diuen ser-ne, la pròpia Constitució espanyola. I avui també s'ha vist una imatge que ha sigut, podríem dir que deplorable, perquè el crit pràcticament del a por ellos que Rajoy ha formulat al Senat perquè ha dit Espanya té dret a defensar-se, resulta que ha sigut aplaudit, ha sigut aclamat i ha sigut, evidentment, posat pràcticament en un altar perquè al final, al cap i a la fi, acaba dient hi ha un enemic a batre que és tot l'independentisme, hi ha un enemic a batre que és l'autonomia. Irregularitats palmàries i aquesta tramitació criticaven una tramitació que si és reglamentària de les lleis del referèndum i de la transitorietat se saltin els reglaments i els procediments al Senat. Però és clar, per recuperar la legalitat sí que es fa el que calgui. Doncs permetin-me que acabi utilitzant un tuit que fa poc ha publicat el nostre diputat Gabriel Rufián. Diria, señores del PP, vuelvan a la legalidad. Gràcies, senyor Vega. Té la paraula la senyoria Antoni.